Sabies que els Estats Units van gastar milions de dòlars intentant convertir gats en espies? Als anys 60, en plena Guerra Freda, la CIA va posar en marxa un projecte amb un nom que sembla tret d'una pel·lícula de James Bond, Acoustic Kitty. La idea era implantar micròfons i antenes dins del cos d'un gat, aprofitant que els felins es poden moure sense cridar massa l'atenció. Un cirurgià va operar un gat i li van posar un micròfon a l'orella, un transmissor a la base del crani i una antena amagada a la cua. El pla era que aquest gat 007 s'apropés a polítics soviètics i enregistrés les seves converses sense que ningú se n'adonés. Però clar, hi havia un petit problema. Els gats no obeeixen ordres. La primera missió va ser un desastre. El pobre gat, acabat de deixar el carrer, es va distreure amb el primer ratolí que va trobar i aquí s'ha acabat l'experiment. El projecte es va cancel·lar amb milions de dòlars perduts. El que havia de ser una arma secreta va demostrar una vegada més que no li pots tocar massa els nassos a un gat. Ai, aquests americans! Sabies que fa uns segles es va fer un tracte que sembla una broma? Una illa danesa va ser venuda per 2 cabells humans. La història passa al segle XIX, a Dinamarca. Hi havia una petita illa anomenada Æbelø, al nord de Fyn. L'illa no era gaire important. 4 granges, alguns boscos i poca cosa més. Doncs resulta que el propietari de l'illa necessitava diners i va començar a negociar. Però en comptes de rebre monedes o or, un terratinent li va oferir un intercanvi molt curiós. 2 cabells, però no qualsevols. Eren cabells d'un dels homes més poderosos de l'època, el tsar Alexandre I de Rússia. El col·leccionisme de relíquies era un fenomen molt popular i tenir un tros de cabell d'un emperador rus era com tenir una joia d'incalculable valor. L'acord es va signar i oficialment una illa sencera va canviar de mans per 2 cabells. Sabies que a l'Índia existeix un temple on les rates són venerades com si fossin divinitats? Aquest lloc increïble es diu Karni Mata i es troba a la ciutat de Deshnoke, al Rajasthan. Quan hi entres, el primer que veus són centenars i centenars de rates corrents per tot arreu. Però atenció, aquí ningú crida i s'espanta. Al contrari, les rates són tractades amb tot el respecte. Els fidels les alimenten amb llet, dolços i cereals. Que mones, eh? Però el més impactant és que molts creients beuen de la mateixa llet on han begut les rates. Ho fan perquè pensen que això els hi porta sort i benedicció. Per què tanta devoció? La llegenda diu que la deessa Karni Mata va fer un pacte amb el déu de la mort. Totes les persones del seu llinatge no moririen mai de manera definitiva, sinó que renaixerien reencarnades en forma de rata fins que tornessin a ser humans. Per això els fidels veuen aquestes rates com ànimes dels seus avantpassats. Un detall és que hi ha algunes rates blanques, poques, que es consideren especialment sagrades. Veure'n una és com guanyar la loteria espiritual. Aquest temple rep milers i milers de visitants cada any. I, sorprenentment, les rates viuen sanes i sense cap problema.